Catalunya és un país de bolets perquè és un país de boscos. Gairebé 2/3 parts del nostre territori són forestals, i d'aquestes, el 80% és de titularitat privada. La llenega, el rovelló, els ceps o les carreretes són alguns dels bolets més gustosos, i collir-los a prop de casa és tot un privilegi. Els boscos, on creixen bolets, tenen moltes funcions i són font de recursos naturals. Generen benestar, riquesa i llocs de treball. Ajuda a mantenir-los vius. Als boscos catalans hi conviuen moltes activitats. Anar-hi és entrar a casa d'algú i hem de ser respectuosos amb les propietats dels altres, com els bolets. Passeja amb respecte i estigues atent als senyals de batuda en època de caça. Podem trobar zones reservades on no es poden recollir bolets sense autorització de la propietat. Informa't bé del lloc on vas. Vigila on aparques el cotxe. Els tractors i vehicles d'emergència han de passar pels camins. Emporta tots els residus. Fes cas de la senyalització. Respecta les tanques tornant a posar el filat si en creues algun. I no molestis el bestiar que pastura. Si hi ha cries pot ser perillós. Sigues un bon exemple per tornar-hi a gust un altre dia. Buscar camagrocs, llenegues o fredolics és una activitat agradable, però també té riscos. Explica que marxes als coneguts. Un acompanyant que es coneix al bosc, el mapa o una aplicació mòbil poden evitar que et perdis. I en cas de pluja o boira, val més que siguis encara més prudent. Si has tingut sort, podràs omplir el cistell de rovellons, rossinyols o pinetells. Però cal anar amb compte. Cada any hi ha desenes d'intoxicacions. Les toxines dels bolets no comestibles es poden barrejar amb els comestibles i provocar danys molt greus. Si dubtes d'algun bolet, no el cullis ni el malmetis. La seva funció al bosc és important. Informa't bé de com són i on creixen els bolets i aprofita la teva passió per conèixer i gaudir del fantàstic entorn forestal. Respecta i valora l'equilibri del món rural.